En el marc del moviment SOS Turisme, empresaris i treballadors de la zona nord, del sector de turisme de la zona nord de Mallorca, ens hem unit per donar visibilitat a la bàsica situació que travessa el sector. Fem aquesta acció amb un sentiment de preocupació, però amb l'esperança que junts aconseguirem sortir d'una crisi sanitària que ha donat lloc a una crisi econòmica sense precedents. Más liquidez directa, pero sin propuestas ejecutivas no podemos ofrecer soluciones de consenso en positivo y de largo plazo, que es lo que realmente queremos.